Aquesta vesprada a les 3 ha tingut lloc el funeral del pare Faus a València, a la parròquia de Sant Josep de Calassanç. A l'acte han assistit nombroses autoritats de Gandia, com ara el mateix alcalde, José Manuel Orengo, i els regidors Liduvina Gil, Fernando Mut i Carla Ripoll. I també representants municipals de Benicolet, la localitat natal de Vicent Faus i Beltran. De fet, el mateix centre de cultura del poble porta el nom del pare Vicent Faus. A la cerimònia tampoc no han faltat els màxims representants de la seva comunitat religiosa, com ara el rector de l'Escola Pia de Gandia, Francesc Mulet, a banda d'exalumnes, companys professors, amics i coneguts del ja fill adoptiu a títol pòstum de la ciutat gandiana. De fet, al funeral, que ha estat oficiat per 54 escolapis vinguts de tot Espanya, s'ha donat les gràcies a l'Ajuntament de Gandia pel seu reconeixement al pare Faus. Recordem que l'església de l'Escola Pia acollirà demà a les 7 de la vesprada el funeral del pare Faus a la ciutat ducal, qui finalment descansarà al cementeri de Gandia, on seran enterrades les seues cendres.